Avui hem acollit en el conseller, en el que el conseller Felip Puig, conseller d'Empresa i Ocupació, en el que jo li agraeixo molt que estigui a la nostra ciutat i a la nostra comarca, per presentar-li un projecte d'aquells que fan que un, quan fa d'alcalde, se senti orgullós de veure que a la seva ciutat doncs, passen coses com aquesta. Ens han presentat un projecte que està en fase de construcció i que en pocs mesos estarà gairebé acabat, on ens diuen i serà el millor escorxador d'Espanya. I penso que això és molt important. Una inversió des del punt de vista econòmic molt important, una inversió en llocs de treball que gairebé acabaran doblant els llocs de treball, és a dir, crearan gairebé més de 100 llocs de treball. I per tant, jo crec que això dona sentit a tot l'esforç que hem fet tots plegats per escoltar el que ens deien els empresaris, perquè escoltar el que ens deia una empresa que portava més de 25 anys a la nostra ciutat, com era l'escorxador, que ens demanava necessitat de créixer o si no que acabaria marxant, i ser capaços doncs, entre tots de trobar-hi la solució. Coses com aquestes fan que quan em diuen escolta, és que la situació del país és complicada, és que ens en sortirem, no ens en sortirem, i jo sempre vaig dient, home, és veritat que hi ha aspectes de la societat que estan en crisi, aspectes de l'administració, aspectes dels bancs, però que hi ha un substracte en el nostre país, un substracte econòmic i un substracte empresarial que fa que ens puguem sentir-nos en orgullosos. Avui són dues empreses familiars catalanes del país que amb una operació de complicitat empresarial fan una inversió molt important en el que fins ara ha estat l'escorxador La Garrotxa i que tindrà una nova dimensió, fins i tot també no només estètica sinó de marca, i que representa una inversió molt important. 10 milions d'euros en una primera fase, més 10 milions en una segona fase en els propers també pocs anys, que han de permetre multiplicar d'una manera molt important doncs, la capacitat de processament, en aquest cas de carn de porcí, amb una vocació exportadora, tant càrnica Juià com Noel, doncs obrim mercats permanentment a la Xina, als Estats Units, a Rússia, arreu del món, i que representa una voluntat i una vocació empresarial que és aquell substracte que el nostre país té, que sortosament té. Per tant, en aquest sentit, la bona col·laboració institucional de l'Ajuntament d'Olot, modestament també doncs, el suport, a vegades des d'un punt de vista d'anàlisi doncs, estratègic també des de la Generalitat, però sobretot aquest esperit emprenedor, fan possible generació de llocs de treball, contractació de més gent, més exportació, més negoci, més generació de riquesa. Aquesta és, en definitiva, la realitat del nostre país, que supera dificultats. Tindrem aquí el millor escorxador de l'estat espanyol des d'un punt de vista tecnològic, des d'un punt de vista de seguretat alimentària i des d'un punt de vista de poder garantir l'homologació per exportar encara més i millor. No, primer de tot, agrair al conseller i l'alcalde la visita que han tingut aquí. Crec que sense l'ajuda de les administracions i sobretot l'administració local hauria estat molt més difícil i feixuc desenvolupar aquest projecte, per això que públicament, de part de l'escorxador de La Garrotxa, que llavors us explicarà en Xavier que també hi ha una nova raó social, donar les gràcies a l'administració i sobretot a l'administració local. En segon lloc, crec que aquest és un projecte que sobta i ha sobtat amb el conseller, que és la unió no efectiva, però sí l'unió sentimental de dues empreses familiars. Juià Sorrà és l'empresa número 1 a Espanya d'espassejament de carn i Noel es troba entre les tres primeres en la producció de productes de xarcuteria. Llavors aquí s'han trobat les sinergies de dues empreses capdavanteres en els seus sectors i que han buscat les sinergies per encara ser més potentes. Tenim l'indústria càrnica ubicada al municipi de Juià i a Celrà. Estem a 20 minuts aquí d'Olot, una de l'altra. Estem molt ben acollits aquí. L'Ajuntament ens ha donat la possibilitat de poder desenvolupar aquest projecte. Nosaltres, de la mà de Noel, vam decidir entrar aquí a l'excursió a La Garrotxa, no només perquè teníem la necessitat del sacrifici de processar els animals en aquí, sinó perquè vam veure la possibilitat d'estar junts en aquí tots dos, i com ho bé ha dit ell, ens estem avinguent molt, tenim sinergies comunes, uns amb els altres hem decidit obrir fronts no només a l'estat espanyol, sinó a la vocació que tenim, que és l'exportació, anem a mercats estrangers i potenciem l'excursió a La Garrotxa perquè ben aviat puguem anar a mercats com la Xina, Estats Units, Austràlia, Nova Zelanda, etc. Sí que aquí voldria remarcar que potser ens ha arribat una certa inquietud per part
d'alguns productors locals petits que en aquest sentit poden tenir la dubte de ara què passarà, on tirem a matar els porcs. Nosaltres des d'aquí, tant per part d'en Xavier com meva, garantim totalment que tots els productors locals d'aquí tenen garantit que poden venir a matar aquí l'escorxador. Sí que potser canviarem les normes d'uns horaris, perquè això, la velocitat de matança s'ha canviat, s'ha augmentat moltíssim, i tots ens tindrem que adequar a uns horaris determinats, però tenen garantida la matança aquí a l'escorxador. La nostra venda és fora d'Espanya, la majoria estem exportant un 80%. Llavors, quan parlem amb un client japonès, rus, anglès, alemany, polac, el que sigui, els diguem, escolta, estem sacrificant a l'escorxó de la Garrotxa, la pronunciació és difícil. Llavors és molt més fàcil posar Olot Mits. Sembla que és de més bon pronunciar, més curta i més freqüent. Llavors, un dissenyador d'aquí Olot, Pere Gelis, amic d'en Joan, ens va dir, i meu, ens va dir, escolteu nois, no anem bé, hem de canviar la denominació social. Què hi fiquem? Olot Mits. Ens va agradar molt, tots ens vam decidir endavant i ja és el que hem ficat, ja està registrada. En aquí fa un any hi havia unes 120 persones treballant, avui estem ratllant les 200 i pensem que en un altre any podem arribar a ser a la vora d'uns 300. Seria el consell vostre de que les empreses s'unissin per tirar endavant en èpoques així? La nostra experiència és positiva. Si les sinergies d'una empresa i l'altra són comunes, evidentment que sí.